L'agrupament Escolta i Guia Comte Jofre i Verge de Roca Prevera van ser els encarregats de fer el pregó de la Festa Major de Torelló. Enguany, aquesta entitat compleix 75 anys i és una de les agrupacions del municipi amb més recorregut. Home, el fet que ja és tradició que el pregó de Festa Major el facin entitats que celebren aniversaris, doncs encara pren més rellevància quan és una entitat gran i important com l'agrupament Escolta i que, a més, l'aniversari que celebra són 75 anys. El marc doncs, de la Festa Major, poder posar de relleu la importància de les entitats a Torelló amb un aniversari tan destacat, jo crec que ha estat un bon pregó. Nosaltres som l'agrupament Escolta Comte Jofre i Verge de Roca Prevera, que és molt llarg, i aquest any fèiem 75 anys, i és per això que vam decidir, bueno, vam decidir no, l'Ajuntament ens va proposar de fer el pregó. Bàsicament crec que l'Ajuntament sempre busca algú que celebri anys o que celebri alguna cosa especial aquell any, i aquest any ens ha tocat a nosaltres. Amb el pregó, l'agrupació va explicar el funcionament i les activitats que realitzen i posant en valor l'experiència dels anys de trajectòria. Hem intentat que no fos potser un pregó tan ordinari, no?, i fer viure l'experiència una mica dels campaments que portem nosaltres a terme a l'estiu, per gent potser que no ho ha vist mai o... no sé, Pau. Sí, hem explicat diverses activitats que solem fer durant els campaments perquè tothom el pugui entendre tot el que vivim en una setmana molt intensa. Malgrat ahir es suspenguessin tots els actes per la mort d'una veïna del municipi en un tràgic incendi, aquesta Festa Major de Torelló ha recuperat la normalitat i els actes celebrats fins avui han tingut molta participació. Així ho destacava l'alcalde poc després del pregó. Vam arrencar ahir amb una porronada ja molt, molt participativa, amb un pregó que també hem vist doncs, amb molta assistència de públic, i això ens anima molt a pensar que sí, que finalment doncs, podrem celebrar la Festa Major que no hem pogut celebrar aquests darrers anys doncs, pel tema del Covid. Una Festa Major que recuperarà aquest esperit, però que alhora incorporarà les novetats que durant aquests anys estranys i per circumstàncies ens l'han fet a canviar. Volem un Torelló amb tradicions, però també obert als canvis. Una mica potser la gràcia està en aquest equilibri, no amb actes tan tradicionals com pot ser la ballada de gegants del dia 1, el concert o i mateix la porronada, amb actes doncs, especials d'aquest any, com l'exposició que hi haurà per explicar el nou equipament cultural del club, aquest edifici que tenim aquí a la plaça Vella. La Festa Major es reprèn avui amb les activitats previstes, tot esperant el plat fort que arribarà aquest pròxim cap de setmana.